Al restaurant La Fonda del Montseny fan servir detergents i sabons ecològics, elaboren els seus plats amb productes de la zona i té un espai reservat per la informació del parc natural. Aquestes són algunes de les mesures que els propietaris del restaurant s'havien marcat per aquest any per complir la normativa de les SETS, la Carta Europea de Turisme Sostenible. Els establiments que s'han adherit a la iniciativa han participat en almenys tres fòrums on es debaten i es decideixen alguns dels requisits que han d'acceptar els actors implicats a les SETS. Passant una auditoria que els confirma que compleixen unes condicions bàsiques i dissenyen un pla d'acció a realitzar en els propers tres anys. Se poden ser accions des d'una caixa niu fins a posar plaques solars. Eh? Vull dir, pot escollir el que vulgui, això és per lliure i tu decideixes el que, el que vols fer i com ho faràs i amb el pla que ho faràs. Vull dir que no és molt... Per mi no ha sigut gaire esforç. En Joan Lluís també porta els apartaments turístics que ferrer. A la façana dels allotjaments hi ha penjat unes caixes niu, ha rotulat les plantes del jardí autòctones i ha instal·lat bombetes de baix consum, entre d'altres mesures que s'ha fixat per aquest any. La col·laboració dels actors que gestionen el sector turístic de la zona, com en Joan Lluís, garanteix un turisme sostenible i a la vegada se'l reconeix amb un distintiu de qualitat. D Això és un projecte que hem d'estar implicats tots els gestors, els propietaris, el sector turístic, i, i treballar tots conjuntament, per mantenir el parc, perquè si no mantenim el parc nosaltres ens quedem sense feina, vull dir, això tenim, jo, ho tinc, jo ho tinc bastant clar. El primer pas per a l'aplicació de l'acets va ser l'adhesió del Parc Natural del Montseny a la iniciativa de l'Europarc, l'organisme que impulsa la implantació d'aquesta eina al territori.